En l'era dels gadgets tecnològics, les grans empreses estan fixant la seva mirada en uns nous dispositius, les bombetes intel·ligents. Es tracta de bombetes que es poden controlar a través dels telèfons mòbils. Es poden connectar via Wi-Fi o Bluetooth per tal d'encendre i apagar el llum, modular la seva intensitat i canviar-ne el color. Altres aplicacions permeten sincronitzar els llums amb el televisor o un equip de música per tal d'adaptar la seva intensitat en cada moment. També es poden programar com a despertador simulant la sortida del sol. Aquestes bombetes tenen una vida estimada al voltant dels 10 anys. La seva potència és de 60 watts, però amb un consum de tan sols 10 i un preu entre els 25 i 30 euros. De moment, han presentat models Philips, LG i Samsung. Caldrà veure l'evolució d'un producte que ofereix moltes possibilitats i que en un futur no massa llunyà serà present a les nostres llars.